Aparatós accident múltiple ahir al vespre al punt quilomètric 67,8 de la carretera C12 entre Mora la Nova i Garcia, a la comarca de la Ribera d'Ebre. Un sinistre amb quatre vehicles implicats, tres turismes i una furgoneta amb cinc persones afectades. Una d'elles va ser evacuada amb estat crític a l'Hospital Joan XXIII de Tarragona. La resta d'accidentats van patir lesions menys greus. Tres d'ells van ser atesos a l'Hospital Tarragoní, mentre que la quarta víctima era traslladada a l'Hospital Comarcal de Mora d'Ebre. Dos dels cinc ferits van haver de ser excarcerats dels vehicles pels bombers. El xoc va tindre lloc poc abans de les 6 de la tarda i va provocar el tall de la carretera en els dos sentits de la marxa durant gairebé 3 hores i es va desviar el trànsit per l'antiga carretera C12B.